Hola, jo sóc la Judit Amengual, actualment estic estudiant Pedagogia de la Dansa i estic a quart curs. Són uns estudis que tenen una durada de 4 anys en els quals l'alumne es pot formar com a pedagog, pedagoga, però també tenim la possibilitat de seguir formant-nos com a ballarins, intèrprets, ja que tenim un ventall molt ampli de totes les tècniques, tant de contemporani, clàssic, espanyol, com en altres tècniques, i a més també dels repertoris que s'imparteixen de diferents convidats que venen a l'escola. Els àmbits en els que podem aplicar tots els coneixements que tenim durant aquests 4 anys són molt diversos, ja que van des d'escoles reglades i no reglades, especialitzades en dansa, com també escoles ordinàries o uns altres centres més comunitaris amb uns altres objectius, ja que la dansa no tan sols pertany a l'àmbit professionalitzador com el coneixem, sinó té un altre, té uns altres objectius. Els diferents projectes que es poden realitzar durant els 4 cursos en els quals apliquem tots els coneixements que tenim de la carrera poden ser com un que realitza el Centre Penitenciari de Dones de Batràs, també la col·laboració que realitzem amb la Fundació d'Espace, amb gent que té paràlisi cerebral, també un projecte que es du a terme al Mercat de les Flors amb adolescents, que és el Tot Dansa, i de més projectes que es poden realitzar a escoles ordinàries o també a la dansa amb Alzheimer, que és un projecte que va amb l'assignatura de psicopedagogia. A més, també de totes les assignatures pràctiques o optatives que té l'alumnat, que es pot realitzar en tots els centres que l'alumne vulgui. Per jo aquests 4 anys han estat un canvi radical a la meva vida, ja que vaig arribar en 17 anys de Mallorca, vaig arribar a una ciutat nova, a una institució tan gran com és l'Institut del Teatre, no? I per jo aquests 4 anys han estat un canvi tant en la meva vida personal com en la d'intèrpret com a pedagoga. Se m'han obert moltes portes, he conegut molta gent, he obert les meves mires, el coneixement que tenia, i crec que això formarà part de mi sempre i estic molt agraïda. Soy María Jurado, soy alumna del último curso del Grado Superior de Danza con especialidad en coreografía. Estos estudios consisten, por un lado, en la formación técnica como intérpretes bailarines y por otro lado, en la formación de creadores con capacidad de hacer sus propias piezas de danza. Pues estos estudios están diseñados para formar al estudiante de danza en una serie de asignaturas que engloban la parte práctica, como serían distintos tipos de técnica, como la danza clásica, la danza contemporánea, danza española, body weather, etc. Luego, por otro lado, las asignaturas que cumplen más con la índole teórico-práctica, que hacen discurso también con estas asignaturas más prácticas, como pueden ser asignaturas de composición, improvisación, escenografía. Y luego, por otro lado, también se fomenta la reflexión, el desarrollo de un criterio propio y discurso con asignaturas como teoría de la danza, historia de la danza, anatomía. No hace falta que esté todo el tiempo con ellos. Como he dicho anteriormente, dentro de estos estudios tenemos un espacio de libre creación dentro del instituto que se llama CreaDanza, en el que los alumnos creamos nuestras piezas, las compartimos entre nosotros, generamos situaciones de feedback y de espacio común de creación. Para mí, estos 4 años de estudios en danza han supuesto la creación de un criterio propio, la elaboración de un discurso, la posibilidad de que esta escuela es una escuela que
que adopta mucho la influencia actual de la danza, la performance y del arte en general, y eso ha permitido que pueda enriquecerme de distintos artistas emergentes, profesionales, profesores de la casa. Después he fomentado mucho mi imaginación, he aprendido a llevar dinámicas con intérpretes a la hora de dirigir unos ensayos para piezas creadas por mí. He aprendido a escuchar, a escucharme a mí, a escuchar a los demás, a compartir, a deshacerme un poco de ese miedo a la hora de enseñar o mostrar algo. Bueno, y sobre todo me han servido para despertar mi inquietud y curiosidad y saber que este es solo el principio para seguir desarrollando mi carrera y poder profesionalizarme dentro de este mundo.